l'organització del concert va anar perfectament. Vinga, va! El disseny de qui toca, de quins grups i quins cantants ho decideixen els joves d'Acció Cultural, que són els que tenen més idea i estan més al dia que la Junta Directiva d'Acció Cultural. Digues després qui té arguments de pes, Unitat Popular, diu que ja s'ha extès, teniu el cervell malmès i no enteneu res de res, nen. Tiro de les portes pràctiques, dinàmiques que tallin, de sota de postures estàtiques i massa cops estètiques, no ens adonem que nosaltres mateixes ens mengem les etiquetes. Intentem que siguin grups o cantants que, una, canten en català o bé en llengües minoritàries de l'Estat. I segon criteri és que tinguin algun disc o alguna novetat en marxa i a partir d'ahí es munta el concert. Nosaltres sempre hem tingut una preocupació per la promoció de grups nous, de grups joves. De fet, quan nosaltres vam crear des d'Acció Cultural del País Valencià el Tirant de Rock, inicialment es va crear precisament per a promoure l'aparició de grups al País Valencià. Ens va sorprendre després que hi hagués una certa polèmica bastant marginal i amplificada per alguns mitjans de comunicació respecte al tema de Fermín Muguruza, quan hi ha organitzacions que sembla que no tinguin assumida una cosa que es diu llibertat d'expressió. Hi ha un suport social, per dir-ho d'alguna manera, per part de la societat, perquè no hi ha un suport per part de les institucions valencianes, per part de la Generalitat i les institucions. Casos, si tu no estàs d'acord amb el que diu o amb les lletres d'un determinat grup de música, simplement amb anar al concert n'hi ha prou.